El futur de l'Institut d'Estudis Catalans està en obrir-se a la ciència, en obrir-se a la tècnica, en fer que cada vegada hi hagi més investigadors, més científics, més escriptors, més filòsofs que publiquin en anglès, que estiguin a les principals universitats mundials. Crec que l'Institut pot jugar un paper molt important dintre del sistema de recerca de ciència i tecnologia a Catalunya, emetent informes i estudis i dictàmens independents sobre el que s'investiga al territori de llengua i cultura catalana. La recerca sobre els temes universals, però també del país, la difusió d'aquesta recerca, ja sigui traient l'Institut al carrer, per dir-ho així, al carrer i a tot Catalunya i a tots els països catalans, i per una altra, utilitzar els avantatges que representa internet perquè la ciutadania pugui consultar des de casa seva, online, el que estem fent nosaltres i el que està fent tot el país amb recerca, que això és importantíssim. Un poble que no té cultura científica és un poble analfabet, que no podrà mai enfrontar els grans reptes que se li presenten a la societat al segle XXI. Un poble que no investigui bé serà un poble que no innovarà. I si un poble no és innovador, dependrà sempre dels seus veïns. Certament és una cultura que pertany a un país petit, però hauria d'aspirar a estar molt ben connectat amb el seu entorn. Una cultura, com deia abans, eficaç, però també solidària amb altres pobles, potser menys afavorits, i una cultura, en definitiva, que defineixi un poble del que ens puguem sentir orgullosos de pertànyer-hi. Un poble on estem molt contents de viure-hi i on ens agradaria que seguissin naixent els nostres fills i on seguissin naixent els fills dels nostres fills. El sistema de captació i elecció de membres de les filials, de manera que no fos per cooptació, sinó que fos per votació en el ple, d'un ventall més ampli de candidats que fossin proposats a través d'una consulta del govern de l'Institut per les diferents institucions que composen la societat civil. Fos conegut per la societat catalana que el DES, com la seva pròpia acadèmia, com l'Acadèmia Nacional Catalana de les Ciències i de les Humanitats, i per tant considerés que és una institució important per la nació, pel conjunt del país, per la normalització de la nostra cultura. Desitjaria també que les autoritats del nostre país el vessin com un instrument útil i, per tant, li demanassin retorns pels diners públics que rep. En aquest sentit, crec que les potencialitats de l'Institut encara no han estat del tot realitzades i desitjaria que en un futur immediat totes aquestes possibilitats que l'Institut té, tant amb els membres de les seves seccions com amb els membres de les societats filials, fossin adequadament valorades i utilitzades i esdevingués realment una acadèmia real. Jo crec que tornarem a viure una època d'esplendor, etc., que tota aquesta gent que ja són morta estaran encantats de tot el que farem i del meravellós que serà aquest país, etc, etc, etc. Hem de continuar treballant, que això és el més important, i creant. I hem tingut la sort de que en aquest país nostre hi ha hagut uns grans creadors. I que l'Estatut li dongui una gran subvenció a l'Institut d'Estudis Catalans i que tinguem tot l'apoio de Madrid i de tota la gent perquè l'Institut d'Estudis Catalans torni a ser una entitat amb el prestigi, amb la força de l'època que va néixer i que va resistir. Hi ha un programa d'aquest centenari fantàstic. La sostenibilitat de la nostra llengua i la nostra cultura passa per la recuperació plena de les llibertats nacionals de Catalunya, per una Catalunya pròspera, sense crosses i sense noses, en un futur immediat. Que no li posin tantes traves com els estan posant. A veure si d'una vegada podem fer també de les nostres. Una vegada que tinguéssim la independència, suposo que la cultura sortiria beneficiada de totes. Desitjo que sigui molt bo perquè el futur el veig molt negre. M'agradaria que millorés i
que pugéssim amunt. El que passa que amb tanta immigració ho veig molt malament si no fem alguna cosa perquè s'integrin més.